Operació policial aquest dimarts a Osona contra la immigració il·legal amb un dispositiu conjunt del Cos Nacional de Policia i els Mossos d'Esquadra que ha provocat almenys una desena de detencions a Vic. Es tracta d'una operació a escala nacional on, a banda de les detencions de Vic, també s'han produït diversos escorcolls i almenys 10 detencions més a Catalunya, com per exemple a Piera o localitats de Lleida. Segons han pogut saber els serveis informatius de Canal Taronja, Osona i Moianès, a través d'una conversa mantinguda aquest mateix dimarts amb la policia catalana, als detinguts se'ls acusa d'usurpació d'estat civil, afavoriment de la immigració il·legal, falsificació documental i estafa. Tot i que el gruix dels detinguts a Catalunya es troben a Vic, l'epicentre de l'operació s'hauria situat a Madrid, on es concentrarien més de la meitat dels detinguts de tot l'estat espanyol, segons fonts de la investigació. S'espera que l'operació acabi en prop d'una vintena de detinguts a Catalunya, segons fonts properes a la investigació. En total, a tot l'estat espanyol es preveuen una cinquantena de detencions, com per exemple també a banda de Madrid, a Les Palmes. L'operació, però, a banda de la informació que ha pogut sumar avui aquesta casa, continua oberta i es troba sota secret de sumari.